Benvolgut, Enric. Em sap greu no haver contestat abans la teva amable carta. Ja. No saps la il·lusió que em fa aquest llibre. Ja està. Següent. M'han confirmat que aviat veurà la llum un recull dels articles que he publicat al diari al poble català. No dubtis. I estic absorbit rellegint-los i revisant-los. Però hi ha algun punt? I estic...